T'agraden els misteris? T'apassiona el terror? Estaves esperant un videopodcast d'aquesta temàtica? Doncs posa't còmode i tanca les llums, perquè arriba Món Paranormal, el teu petit i tenebrós espai digital on els misteris, les llegendes i els fenòmens paranormals cobren vida. En aquest viatge coneixerem històries que et faran glaçar la sang. Parlarem de llocs abandonats amb un passat fosc i tèrbol. Llocs que podrien estar al costat de casa teva o fins i tot sota els teus peus. Parlarem també de misteris insòlits, de crims sense resoldre, de fenòmens desconeguts i de llegendes del nostre país i de la resta del món. Et fascinen els fantasmes, les cases encantades i les bones històries? Doncs no et perdis aquest viatge que estem a punt de començar. Perquè el món en el que vivim no és normal, és paranormal. I aquí, en aquest espai, te'l descobrirem. Segueix-nos a YouTube i Spotify per no perdre't cap capítol. T'esperem cada dissabte a les 10 de la nit per fer realitat els teus pitjors malsons, si ens deixes.